unes quantes experiències, un bon grapat d'habilitats, molta imaginació i ingeni, i a parts iguals, esforç i dedicació. És la recepta de darrere la màscara, el treball de recerca de Camilo Pérez, un estudiant de batxillerat artístic de l'Euclides de Pineda, que va trucar a la porta del recerca per presentar la seva creació, una comparsa de carnaval, tots i cadascun dels seus detalls. Una feina de gegant que a nivell professional acostuma a realitzar un equip de diverses persones i que ell, en aquest cas, va assumir i materialitzar de forma excel·lent, tal i com el van qualificar. Ja estic dins d'una comparsa, porto 2 anys, la veritat és una experiència bastant gratificant, i segons, perquè sempre havia tingut aquesta... Doncs aquesta, bueno, aquestes qüestions de com es realitza de veritat i què hi ha darrere del carnaval, perquè nosaltres veiem el recorregut, que dura una hora, que dura menys, però que no coneixem que això, per exemple, comença 9 mesos abans, 6 mesos, és molt de temps que la gent està realitzant aquests projectes i que volia de veritat conèixer el que comporta. A ell n'hi van caldre uns quants menys, però partia amb un avantatge innat que va saber explotar. Aficionat a les arts plàstiques i escèniques, es mou amb soltura davant un paper en blanc i dalt l'escenari. Per això va tenir clar que havia d'enfocar el treball en aquesta direcció, més pensant que el seu objectiu és dedicar-se professionalment a la caracterització. Darrere la màscara compta amb una part introductòria sobre els orígens de la celebració del carnaval, contextualització històrica, recerca sociològica i antropològica de la festa, però sense cap mena de dubte, l'apartat pràctic és el que hi té més pes. El seu treball de recerca no parteix d'una hipòtesi, sinó d'una temàtica, la que dona sentit a tots els elements de la comparsa. Va escollir les abelles com a símbol d'una societat organitzada. Volia agafar una versió diferent i volia que tothom pugui reconèixer l'insecte, però que no vegi el que ja coneixem, la típica disfressa de velletes amb les aletes de paper. Llavors he realitzat un gran projecte que es podia entregar a qualsevol persona, a qualsevol empresa, a qualsevol grup que sàpiga i que pugui, bueno, que estigui interessada. I a partir d'aquí va deixar fluir la seva creativitat. Va començar posant nom al grup, Masqueratum, i a la carrossa, Apicòlic, i em va presentar el disseny amb tot ple d'elements decoratius que es disposen davant un ros d'abelles, a més de les disfresses dels components de la comparsa. 3 en total, el de l'abella reina, que és la reina de la festa del carnaval, amb un vestuari ostentós, banyat d'or de color mel, les obreres i, finalment, els abellots. Però va tenir cura d'altres 2 aspectes essencials pel lluïment d'una comparsa: la coreografia, també dissenyada per ell mateix, i un maquillatge de fantasia prou simple per poder-lo aplicar amb rapidesa a tots els ballarins. És una mica la fusió de totes les meves habilitats en quant al maquillatge, en quant al disseny, en quant totes les tecnologies com l'ordinador, el dibuix amb programes de disseny d'ordinador, però també la part de la coreografia. Jo ja he viscut com es viu de dins d'una comparsa, el recorregut, es viu tot, i per tant també havia pogut aportar aquesta part, perquè ja tinc la manera d'aportar-lo, de crear les coreografies. Han de ser molt senzilles, que han de poder ballar-les nens de 5 anys com dones grans de 80. Darrere la màscara és un projecte global de disseny i creació d'una comparsa de carnaval, un treball gairebé professional pel detall en què està executat. Aquesta és la principal satisfacció de Camilo Pérez, haver-se enfrontat al repte i haver-lo superat.